programa Candidat Respon de Vilanova Digital. Es tracta d'una iniciativa pionera a la nostra ciutat que té com a objectiu conèixer de primera mà les propostes dels candidats a l'alcaldia. Això sí, la particularitat és que en aquest programa són els ciutadans i ciutadanes els que poden preguntar directament als caps de llista, aprofitant la proximitat de la convocatòria electoral, que és el proper diumenge 27 de maig. Som conscients, però, de les limitacions del temps. Se'ns pot criticar també que no estiguin representats tots els sectors de la sempre rica i complexa societat civil vilanovina. Això, però, no invalida per a res el projecte, perquè nosaltres només pretenem que un grup de ciutadans sense militància política preguntin sobre aquells temes que considerin d'interès per a la ciutat, ja sigui des d'una perspectiva completament personal o bé col·lectiva. En tot, i conscients que hi ha moltes preguntes a fer i de l'escassetat de temps, us demanem, si us plou, brevetat en les vostres intervencions i el candidat que s'assenyeixi el temps que hem acordat que és d'un minut per a respondre. Indicar-vos que el programa El Candidat Respon s'iniciarà i acabarà sempre amb una pregunta d'un periodista, convidat expressament per a l'ocasió i als quals agraïm des d'aquí la seva presència. Després s'obrirà el torn de preguntes al públic. Res més, doncs, des de Vilanova Digital, donar-vos les gràcies per la vostra assistència al públic, als candidats i, sobretot, a Coordina.cat, Soma Produccions, Artrivity Disseny i Foment Vilanoví, sense els quals aquest programa no hauria estat possible. Dit això i recordant que tots els reportatges els podeu veure des de Vilanova Digital, us dono una ràpida ressenya del candidat que ens acompanya ara mateix, que es tracta del senyor Esteve Orriols. Esteve va néixer a Vilanova i la Geltrú fa 53 anys. Llicenciat en dret, durant anys va exercir de procurador i de professor d'educació física a l'Institut Manuel de Cabanyes. El 1979 inicia la seva carrera política en ser escollit regidor a l'Ajuntament de Vilanova. Ha estat primer tinent d'alcalde entre els anys 1991 i 1992 i alcalde del 1992 al 1999. Casat i amb dos fills, Esteve Orriols ha estat també diputat al Parlament de Catalunya des del 1984, on ha exercit diferents responsabilitats i tasques de govern. Orriols encapçala la llista de Convergència i Unió. Com hem dit, doncs, la primera pregunta anirà a càrrec d'un periodista, en aquest cas d'una periodista, que és la Maria Luja. Quan vulguis, Maria, i gràcies per haver vingut. Quina és la seva opinió sobre la proposta d'un nou hospital o de l'ampliació dels serveis de l'actual, proposta que ha fet algunes formacions polítiques? La meva opinió és que aquesta ha estat una notícia carregada d'un electoralisme i d'una demagògia important, no? Perquè justament aquest dijous al Parlament de Catalunya la consellera Geli ja va manifestar que no hi ha cap previsió de nou hospital. En relació a l'ampliació del Sant Antoni i en relació a les ampliacions sanitàries que hi puguin haver, escolti, són exactament els termes en els que tant Iniciativa per Catalunya com jo mateix, el senyor Josep González i jo mateix, van signar el pacte de coordinació sanitària. Per tant, que el Sant Antoni tornés a ser un hospital d'aguts era absolutament previsible segons el pacte de coordinació. Jo crec que aquesta ha estat una notícia molt interessada. Per altra banda, doncs, tothom l'abonarem, no? Perquè tant en tema d'ensenyament com en sanitat, només l'increment demogràfic ja fa recomanable coses, per tant, benvinguda sigui. Però en qualsevol cas no parlem d'un nou hospital. D'acord. Obrim el torn de preguntes al públic i ens hauria de dir el seu nom i cognom si la pregunta correspon. Bona tarda, senyora Esteve. Soc Luz Maria Casanueva i voldria fer-li una pregunta sobre el medi ambient. Hi ha alguna normativa al respecte sobre vigilar els filtres de les fàbriques que tenim a l'entorn de Vilanova? No troba que és una prioritat abans de fer el parc al nord de la ciutat? A veure, els filtres, sí, el que jo tinc coneixement és de... Bona tarda. És que hi ha un control de l'aire i no fa gaires dies va sortir una notícia en aquest sentit en relació a quins llocs estan més, des d'un punt de vista ecològic, més contaminats, no? No només a Vilanova, a altres zones, però a Vilanova també, no? Jo recordo haver vist una certa crisi en aquest sentit a la fàbrica Griffin, en el seu moment, no? Que es van posar els dispositius i tal. Jo crec que són dues qüestions completament compatibles, és a dir, que hi hagi un parc al nord de la ciutat, nosaltres el contemplem, jo crec que és positiu, al mateix temps que, evidentment, doncs, si hi ha senyals de contaminació de l'aire, com n'hi ha de lluminosa de contaminació, doncs s'han de prendre les mesures que la legalitat ens pugui permetre, no? I, per tant, jo diria que són dues coses compatibles i totes dues desitjables. Endavant, el seu nom i pregunta. Bona tarda, em dic Josep Maria Rovirosa. Sí. La meva pregunta és la següent. Tenint en compte, per exemple, en el camp musical, el fet de tenir una orquestra de cambra, escoles de música
importants artistes en l'aspecte musical, consideraria necessari i urgent disposar d'un equipament per activitats culturals de gran format, de 1.300 a 1.500 butaques, que a més ens permetria accedir al circuit d'activitats culturals importants amb un cost raonable, com per exemple l'òpera que fan les ciutats de Reus i Sabadell? Si és així, el seu finançament com pensa que tindria que ser? Privat, públic o mix? I per què? Gràcies. Estic absolutament d'acord amb que fa falta un auditori o un equipament en el que es puguin portar a terme activitats de fil musical, però també d'altra índole. En aquest moment, una vegada el Cine Bosch ha fet la seva modificació, no hi ha a Vilanova i la Geltrú, 64.000 habitants, no hi ha cap equipament que doni cobertura a un esdeveniment d'una certa importància. Per tant, d'acord. Penso que això s'ha de fer. De fet, amb tot el muntatge de l'espai de Pirell i Mar, doncs és previst un auditori, no d'aquestes dimensions, per descomptat, i per tant aquest s'ha de preveure. I jo sóc del parer, aquest dia vaig estar a Sant Cugat veient l'auditori d'allà, jo sóc del parer de que el finançament, una cosa és l'equipament i la inversió, no?, que podem més o menys fer-la pública en el sentit que una col·laboració de la Generalitat i del propi Ajuntament doncs, la pot portar a terme. Altra cosa és que el manteniment d'una estructura d'aquestes característiques i molt basada en l'àmbit cultural es fa difícil de suportar perquè ni el volum de persones interessades ho suporta. I en aquest sentit seria interessant i crec que possible un finançament mixt. A mi no em faria cap angúnia buscar aquesta solució. Endavant, sisplau. Sí, soy Antonio Rubira. Acosti una miqueta al micròfon, sisplau. Soy Antonio Rubira, de l'Associació de Vecinos del Tacó. I la meva pregunta era, com candidat a l'alcaldia de Vilanova, què pensa de la contaminació ambiental del Tacó procedente del polígon industrial Masía en Barreras 2 i què opinió i què, bueno, què resultado podria dar-nos? A veure, molts temes d'aquests, Rovira, vostè ja sabe que són complejos, perquè hi ha una activitat industrial que dona feina, hi ha unes defenses, fins i tot sindicals, a vegades, de les coses, no? Però és evident que amb el Masia en Barreres 2 estem parlant bàsicament de Grifi i alguna altra activitat que també... I des d'aquest punt de vista, el Tacó ha sigut un barri castigat de fa molts anys i ja està, no? I per tant, a veure... Aquí és una mica el terrible problema aquest, diguéssim, de nocturn, no? Del soroll de determinades activitats i el descans dels veïns. Aquí no en diríem el descans, en diríem la salut, que potser encara és més greu, no? Fins i tot que el descans. Per tant, a veure, hi ha uns paràmetres legals, que són els que d'alguna manera permeten a l'administració actuar. Fer-ho fora d'aquests paràmetres és prevaricar en un sentit o un altre i, per tant, en base a aquests paràmetres s'ha de procurar que totes les empreses instal·lades els compleixin i s'ha de ser molt rigorós amb això. És tot el que et puc avançar. Bona tarda, senyor Esteve. Soc Marta Domènech. Sí. Li voldria fer una pregunta relacionada amb el tema de conservació del centre històric. Com vostè recordarà, farà un temps va encetar-se una forta polèmica en relació a l'enderrocament massiu. Nosaltres vam comptabilitzar 117 números de porta de carrer i això ha comportat aquesta polèmica i una sèrie de suspensions de llicències d'enderroc. Si vostè es converteix en l'alcalde de Vilanova, què farà en relació al patrimoni? Què els dirà als ciutadans preocupats per la pèrdua d'identitat patrimonial de la ciutat? A veure, no m'ho faci fàcil perquè jo comprenc la profunditat de la seva pregunta. Lo fàcil és dir conservar el patrimoni és obligatori. També és fàcil dir l'Ajuntament actual no ho està fent, només cal anar a mirar la Masia Nova o anar a mirar els antics jutjats de Vilanova per veure com es conserven les coses, no? No, jo entenc el sentit de la seva pregunta que va sobre, diguéssim, el que identifiquem com a casc antic i, per tant, un valor històric. A veure, sobre això, vostè sap que hem intervingut, hem demanat estudis, n'hem estudiat mils. Home, és evident que el preservar el casc antic o el sector històric de la ciutat ha de ser una prioritat. També és evident que no tot és per fet d'estar en una ubicació, és valor històric, no absolutament tot,
I hem de ser capaços, naturalment, a través del diàleg amb les entitats, associacions i el que calgui, hem de ser capaços de buscar el punt d'equilibri entre de quina manera el creixement i la modernitat de la ciutat compagina amb la necessària preservació dels seus valors històrics. El casc antic n'és absolutament, i en la mesura que reclamem la personalitat de la ciutat, no podem fer desaparèixer el que ha marcat la seva història més immediata, no? La nostra història passada. Jo crec que ens posaríem fàcilment d'acord. Les suspensions han sigut justament doncs, perquè algú deu voler estudiar més i més i més les coses. Un dia o altre haurem de prendre alguna determinació amb això. I jo penso que els camins no són dolents, els que estan traçats en aquest moment, incloent, perdoneu, les subvencions de la Generalitat per poder fer alguna intervenció al respecte. Endavant amb la seva pregunta, sisplau. Bona tarda, senyor Esteve. Jo em dic Jordi. Jo volia fer una pregunta. A veure, com ho explicaria? Vilanova, per exemple, està potes amunt, té 50.000 obres per tots cantons, la veritat és que està molt bé, però n'hi ha una que, per exemple, que és tota la banda de la platja, que fa tants anys que no s'ha tocat res, i en concret, per exemple, la platja del Far. No sé, jo tinc 44 anys. En 44 anys em sembla que s'ha asfaltat fins al molí. S'han tapat cada any els foradets. Abans terra, ara asfalt. Alguna vegada ho arreglareu? Sí, Convergència, sí, qui sigui. Perquè hem passat de tots colors, quasi. Però mai s'ha arreglat. A veure, gràcies. Dos coses. Jo vaig arribar a veure un projecte d'urbanització de la platja del Far que alguns tècnics que el van estudiar no el consideraven desitjable. Jo el vaig arribar a veure. I també ho comprenc, és a dir, la platja del Far és la més farèstega, la més natural que queda en l'entorn de Vilanova i, per tant, a veure, el fet que es possibilita determinat tipus d'aparcament no hauria de voler dir que allò es converteixi en una urbanització estrictament de Miami, no? Per tant, jo seria curós en relació a el que és la façana marítima. Altra cosa és que, evidentment, el sector de, diguéssim, del monument a Macià cap a Barcelona ha estat tradicionalment desatès, no? Des del moment en què es va tapar el torrent de Sant Joan, doncs hi havia com a mínim l'obligació moral d'anar a atendre el torrent de la Pastera. No s'ha fet mai. També és veritat que abans de conèixer el volum de càrrega dels torrents i per tant el trasbassament que s'havia de fer era difícil de preveure quin suport havia de tenir la bòbila d'aquest cobriment, no? Però també és veritat que han passat molts anys i allò està exactament igual. Per tant, jo em quedo més amb que cal intervenir en aquell sector de façana marítima més que no pas en urbanitzar pròpiament la platja del Far. El seu nom i la seva pregunta, sisplau. Hola, bona tarda. Carles Andreu. L'última enquesta del baròmetre del CIS és preocupant respecte a partits polítics i classe política. Si vostè arriba a l'alcaldia, pensa impulsar alguna mesura concreta respecte a la participació ciutadana? A veure, respecte a la participació ciutadana, ja ho he intentat fer quan vaig tenir alguna responsabilitat de govern. Jo crec que el desencant i a més, li diré més, crec que les eleccions municipals són les que en definitiva fan pensar més a la gent que té algun interès en la política, per entendre'ns. També és veritat que hi ha un sector molt desafectat, no? Que li és igual unes que altres. Però jo diria que la desatenció general i és més problema de la llei electoral, que en el temps ha anat demostrant que són més importants els aparells del partit i el que es diu des de determinades zones que no pas amb la representació que on vota i que la gent decideix. Això ha anat portant, per mi, més desafectament que no pas el fet de que hi hagi una administració que tingui que buscar mecanismes. Jo crec que a través de les entitats, associacions i els consells que ja funcionen a molts ajuntaments i en aquest també, home, el tema de la participació està bastant garantit, no? Altra cosa és que jo crec que hauria d'estar garantit, evidentment, no? Hauria d'estar. Si no hi està és que no funciona prou bé. Altra cosa, insisteixo, és que crec que la política està molt perjudicada en aquest moment per la seva pròpia llei electoral i d'això també en som responsables els que fem política, no? Perquè Catalunya té previst una llei electoral que mai el Parlament de Catalunya ha posat sobre la taula. Endavant amb la seva pregunta, sisplau. Hola, bona tarda. El meu nom és Miguel Ángel González. Si vostè fos alcalde de Vilanova, es comprometria a que la revista 08800 passés de ser un butlletí de propaganda partidista a una publicació d'informació local col·lectiva, gratuïta i plural, oberta a la participació ciutadana? Jo, en aquest sentit,
sentit vergonya al llegir l'últim 08800, perquè a més són diners públics per propaganda electoral, estrictament, però jo en aquest sentit no tinc que dir el que faria. Em remeto a que vostè a la Maroteca agafi els 08800 que s'editaven quan jo tenia l'alcaldia de Vilanova i compari amb l'actual. No tinc res més a dir. Em dic Octavio Lorente, dic que estem veient que la Rambla cada vegada s'està convertint més en una franquícia i per desgràcia estem perdent el petit comerç de carrer. Vostè preveu que se li tingui que donar una ajuda a aquest comerç petit del botiguer de carrer, no al paquistaní dels 20 duros, que és el comerç que s'està posant pels carrers, no? A la botiga, a la carnisseria, a la pastisseria, aquest petit comerç és el que es perd. Si som francs, és difícil això. Per exemple, ara el Congrés de Diputats està portant a terme una normativa que sí que és interessant des que els fills dels comerciants puguin d'alguna manera ser autònoms, o sigui, cotitzar com a autònoms, circumstància que no estava regulada fins a aquest moment, no? Aquestes mesures poden ser altament positives. Des d'un punt de vista municipal, escolta, evitar que un vulgui llogar el seu local perquè vingui una franquícia no és possible, ni seria legal, per entendre's, no? El que hem de procurar, diguéssim, és en tot cas, bueno, no sé si a través de la regidoria de comerç, però donar, diguéssim, un cert cost, no diria a través de campanyes, no? Però a valorar el comerç local, el comerç familiar, com una cosa molt superior des d'un punt de vista almenys de tracte i almenys de relació a les franquícies. No? No és una il·lusió a ningú, això. Però és difícil trobar mesures legals per evitar-ho. El més millor és que els comerços tradicionals aguantin. Alguns d'ells no només no aguanten perquè el negoci no va malament, sinó que alguns d'ells no aguanten perquè ni la pròpia tradició familiar ja ho vol, els fills es volen dedicar a una altra cosa. No? I en poques perspectives d'anys hi ha unes transformacions extraordinàries. No les podem evitar. En tot cas, buscar mecanismes de facilitar que tinguin facilitats aquests comerços, no? Però amb aquest desig tampoc ho solucionem. Jo, en aquest sentit, penso que bueno, vivim un moment de canvi i transformacions que afecten també el comerç, alguns d'ells fins i tot voluntàriament. Les mesures que es puguin prendre, evidentment, han de ser de tipus fiscals i de tipus des d'un punt de vista de suport de la regidoria de promoció econòmica. No hi veig altra fórmula. Sí, la seva pregunta és... Hola, bona tarda, senyor Esteve. Soc Margarida Sai, representant de la Plataforma Ciutadana per una Escola Inclusiva. I volia parlar-li, volia formular la meva pregunta en relació al projecte Tímol, que, com vostè sap, és un projecte d'inserció laboral de persones, de joves amb discapacitat psíquica, que fins ara la comarca solament tenien la possibilitat d'accedir al Centre Especial de Treball, o bé al Tegar, o bé al Centre Ocupacional Sant Miquel. En aquest moment, amb el projecte Tímol, s'ha aconseguit obrir una tercera via, que és la inserció en empresa ordinària, en el mercat laboral ordinari d'aquests joves i d'aquestes persones amb discapacitat psíquica. En aquests moments, a més, l'Ajuntament de Vilanova ho porta a terme en nom de tota la comarca, perquè així ho va demanar el Consell d'Alcaldes dels 6 municipis. La pregunta és, si vostè és alcalde, després de les eleccions del 27 de maig, ratifica que vostè assumiria, si continua aquesta la voluntat del Consell d'Alcaldes, el lideratge d'aquest projecte i, a més, es recolzaria políticament comprometent-se no solament a consolidar-lo, sinó, a més, que es vagi ampliant? No tinc el més mínim inconvenient. És a dir, haig d'entendre que inclús pel meu passat la gent que treballa en aquest terreny coneix que jo presidia la Mancomunitat de Disminuïts quan es va acabar la llista d'espera comarcal per treball de disminuïts psíquics. És a dir, va ser un esforç molt especialment de l'Ajuntament de Vilanova el que va acabar en la llista d'espera. Per tant, la voluntat i filosofia de... Bueno, una vegada tenim això controlat a través de l'ampliació, com recordareu, del Tegar que es va fer en el seu moment, una ampliació important, doncs, home, millorar això quantitativa i qualitativament, escolti, no només m'hi comprometo, és que forma part de la meva manera d'entendre la vida i el món, vull dir, és que no hi ha el més mínim problema en aquest sentit, no? I crec que en aquest sentit també que el Consell d'Alcaldes suposo que farà la mateixa voluntat que feia, no? Que és que tenien dificultats tots plegats de venir a les reunions i algunes vegades només érem 2 de 8, després 2 de 6, però que bé, hi havia la delegació de funcions, almenys amb el cap de comarca, que era Vilanova, i es portaven a terme, evidentment,
totes aquestes actuacions. Per tant, jo, a més de que saludo el treball que s'està fent, naturalment em comprometo amb la seva continuïtat, perquè és una continuïtat de la continuïtat. I una altra qüestió, a més, que va quedar molt sobre la taula, i si jo tinc responsabilitats de govern, la vull tornar a posar sobre la taula, que és la necessitat d'una residència d'una certa envergadura per la gent amb aquesta problemàtica. Perquè havia parlat amb molts pares i aquest és el gran problema de futur de molts disminuïts psíquics, i tot i que es havia arranjat la residència també en el seu moment, doncs que en aquest moment hi ha a Vilanova, crec que és insuficient d'acord amb les previsions de futur que hi poden haver. I per tant aquest és un aspecte necessari. La seva pregunta, sisplau. Bona tarda, soc Susana Igual. La meva pregunta, bueno, la meva explicació és: Vilanova està creixent molt demogràficament, s'estan fent moltes construccions i de més, moltes obres, però el que estic veient és que el creixement demogràfic que s'espera no tindrà un creixement en serveis igual de proporcional. Aleshores, la pregunta és si de cara vostè guanya les eleccions al seu partit, en quant a educació, centres de secundària, estem en aquest moment rebessant, ja passant les cotes a les aules, i era saber si pressionarà el Departament d'Educació per tal de que es facin nous centres amb més...